El nou Mercat dels Encants està de festa, i és que tot just fa un any es va inaugurar la seva nova ubicació. Per celebrar aquest primer aniversari, els visitants del mercat han pogut gaudir d'un seguit d'activitats molt especials. Pallassos, animació infantil, una exposició amb cotxes d'allò més espectaculars, i fins i tot hi ha qui s'ha endut la seva pròpia caricatura. Está todo muy chuli y me he sentado aquí porque esto me agrada, ¿no? La caricatura, y he visto que la hacía y digo, bueno, me siento a ver qué tal. Quan era l'antic mercat no venia gaire perquè estava molt desastrós, però ara està molt bé, la ubicació està bastant bé. Pots comprar tot, bueno, coses noves, antigues, també pots vendre. Els més de 500 professionals i comerciants que treballen en aquest nou mercat gaudeixen des de fa un any d'una gran infraestructura. A més d'oferir més serveis als clients, aquest nou espai ha permès als venedors millorar les seves condicions laborals i seguir a l'entorn de la plaça de les Glòries. Fa un any que estem aquí, ho hem aconseguit, hem traslladat en un lloc amb la zona que reivindicaven sempre, quedar-nos a la zona, i estem contents per això. O sigui, volem que la gent també, el client, gaudeixi d'això, no? D'aquesta alegria nostra. Satisfacció perquè un projecte important per mercats, un projecte important pel mercat de Bellcaire, el mercat dels Encants de Bellcaire, i pel conjunt de la ciutat, doncs, està funcionant i funciona molt bé. D'inici ja vam veure un impacte important amb el qual, doncs, pràcticament augmentàvem amb algo més d'un 50% l'afluència que havíem vist. Es calcula que uns 100.000 consumidors visiten cada setmana aquest nou mercat dels Encants Vells, que celebra amb èxit i alegries el seu primer any de vida.